Ara us explicaré un conte de signes amb la llengua de signes catalana, que parla d'una granota. No a tots els llocs es parla la llengua de signes catalana. A França es parla la llengua de signes francesa. A la resta d'Espanya, la castellana. A Anglaterra, l'anglesa. I a cada país, la seva llengua. Però nosaltres, avui, ho farem amb la llengua de signes catalana. I comença així. Vigileu bé, perquè després ho repetirem tots des de casa. Preparats? Una granota va trobar un ou i va dir: croc, croc, que feliç que sóc! Aquest ou és meu. Una àguila ho va veure i va dir: això és meu. I es van barallar. I l'ou va sortir disparat i va anar a parar al cap d'un elefant. I li va fer un nyanyo. I l'elefant va dir: de qui és això? I l'àguila va dir: això és de la granota. I l'elefant va dir: doncs te'l torno. I la granota va contestar: croac, croac, per fi això és meu. Un cocodril ho va veure i va dir: això és meu. I va perseguir a la granota. I conte contat ja s'ha acabat. I ara preparats perquè ho farem tots a casa, aquest conte, i jo us aniré explicant d'on surten tots aquests signes. Comencem, relaxem una miqueta les mans i comencem. Preparats? Una granota, per què ho fem així? Perquè les granotes salten. Una granota va trobar un ou. Com és que fem l'ou així? Doncs perquè quan de vegades anem a fer una truita, hem de trencar l'ou i moltes vegades piquem i el trenquem així. Què va trobar? Un ou. I va dir: croac, croac, que feliç que sóc! Això és meu. Una àguila ho va veure i va dir: això és meu. I es van barallar. I l'ou va sortir disparat i va anar a parar al cap d'un elefant. I li va fer un nyanyo. I l'elefant, us heu fixat amb la trompa, va contestar: de qui és això? I l'àguila, les ales i el bec, va dir: això és de la granota. I l'elefant va dir: doncs te'l torno. I la granota va contestar: croac, croac, per fi això és meu. Un cocodril, fem el cocodril amb les dents. També es pot fer així, però a mi m'agrada amb les dents. Un cocodril va dir: això és meu. I va perseguir a la granota. I conte contat ja s'ha acabat. Què? Els heu fet els signes? Doncs ara una miqueta més difícil. Farem tot el conte seguit sense dir res des de casa. Jo també el vaig fent, per si no ens en recordem d'algun signe. I de fons tindrem una musiqueta a ritme caribeny. Preparats? Som-hi!
I ara aplaudim com les persones que no hi senten, aixecant els braços i sense dir res i movent les mans.